Bé, Periferio Oest és un projecte de fotografia, el vaig començar el 2013, i té una mica com a idea el Catalunya Visió, que van ser uns llibres que es van fer als anys 70 i que el va fer el Ton Cirera i el Josep Vallverdú. Ells què van fer? Doncs van fer un viatge per Catalunya i captaven amb fotografies i una mica text com està el país en aquells moments. Jo he volgut fer això uns anys després. M'he trobat que hi ha parts que on ells van anar ja no hi havia res, i altres que hi havia edificis, hi havia cases, hi havia camps, i el país en un principi ha canviat, però hi ha moltes coses que encara estan intactes i són com si el temps una mica no hagués passat. El projecte està pensat i està fet en blanc i negre. Per què? Una mica buscant una mica la idea de la nostàlgia aquesta, de les fotografies en blanc i negre, dels carrets, dels negatius, d'una mica és el que es treballava llavors. Llavors, una mica aquesta és la idea de Periferio Oest. El ponent, més que el ponent, en un principi és això, és territori frontera ponent, o frontera oest, o digue-li una mica, les terres de ponent. En un principi hi ha canvis, però hi ha moltes coses que encara estan igual. Llavors, el guapo del projecte és això, és anar en llocs que encara hi ha un pagès que està llaurant o està amb la daga tallant el blat, i després hi ha coses que et trobes modernes en llocs que dius, com pots estar que això estigui aquí? Llavors, és una mica això, a part que Ponent és una mica terra de contrastos, doncs una mica és també el que reflecteix el projecte, perquè hi ha coses que dius, la idea és això, hi ha fotos que estan fetes ara, però sembla que estiguin fetes d'abans, i estan fetes fa molt pocs dies, i una mica al revés, que dius, hosti, això està així encara, o això està totalment canviat. Hi ha algun lloc que vaig anar que hi havia molt poques coses, que una mica el recorregut que vaig fer és bastant similar al que van fer ells, i una mica vaig veure totes les fotos que van fer ells, buscant llocs que diguessis, a veure el canvi, i realment és això, hi ha coses que estan intactes, que podries fer la mateixa foto, i altres que no, perquè ja no existeix el lloc, ja no existeix el camp, ja no existeix les cases de pagès, els pagesos, una mica és això. Però una mica és el que explico, és el contrast que és molt ric, sobretot a les terres de l'oest. Bé, en un principi, quan la Generalitat compra la col·lecció, clar, una mica era la col·lecció d'aquí, però que en un principi la idea principal és que se'n anava a Barcelona. Jo això tampoc no acabava de trobar bé. Jo crec que és molt important que el museu sigui el receptor, que és on han d'estar aquestes obres, perquè estan fetes aquí, el museu és d'aquí, i jo crec que la col·lecció aquesta ha d'estar aquí. Que hi ha un dia que fan una col·lecció a Barcelona i ha d'anar, perfecte, que se l'emportin, però que després les tornin. I el dipòsit principal sigui aquí, que és l'important. Això per una banda. L'altra banda és una mica lo complicat que és que els fotògrafs de Lleida ja no sigui això, la col·lecció, quan s'hagin comprat l'obra, és molt complicat sortir una mica d'aquí, perquè allà et veuen com una cosa rara, fotògrafs de Lleida que estan fent projectes en blanc i negre o coses així, no acaba d'arribar. Jo crec que a Lleida hi ha molt bons fotògrafs, s'estan fent coses molt bé, i jo crec que dintre d'uns anys nosaltres hem començat, som una mica els pioners i els primers, però jo espero que a la col·lecció dintre d'uns anys hi hagi molt més fotògrafs de Lleida, perquè jo crec que hi ha molt talent, s'estan fent les coses molt bé, s'està fent molt bona fotografia des de Lleida. El que passa és que és això, intentar travessar la Panadella i Barcelona és molt complicat, però jo espero això, que dintre d'uns anys tota la gent d'aquí intentem això, com més gent siguem d'aquí, és com un granet de sorra, nosaltres una mica som els que hem començat, però la idea és que tota la gent de Lleida, i si és possible, com més gent hi hagi a l'arxiu, doncs millor.